Caixa Popular patrocina Sostenibilidad en la Onda. I avui en Sostenibilitat, com els dèiem, anem a conèixer un projecte molt interessant. Dèiem que de la mà de Xarxa Joves anem a parlar d'Horta Neta, SOS Emergència Climàtica, amb activitats gratuïtes per al públic jove i familiar i amb inscripció prèvia. I per això saludàvem, i vaig a recordar-ho, és el tècnic de joventut de Xirivella, Rafael Muriel. Benvingut de nou, Rafael. Hola, què tal? Gràcies. A més, rodejat de joves amb un programa que va destinat precisament als més joves. El que intenteu amb el que és Horta Neta és precisament conscienciar, apropar tota aquesta sèrie d'iniciatives als joves que puguen incloure's en tota aquesta sèrie d'activitats que tenim, que ara desglossarem, per a que siguin conscients de que el canvi climàtic és més que evident i que tots tenim que fer alguna cosa al respecte, no? Correcte. Joves LED som una xarxa de 24 municipis, som les regidories de joventut dels ajuntaments de la comarca i de fora de la comarca i que posem en comú activitats. Pensem que el tema medioambiental ens afecta de forma important, pensem que la gent jove és especialment interessant. Jo què sé, l'exemple de Greta Thunberg, nos va pistolejar a tots i a totes. I, des de fa ja 20 anys que estem des del desastre del Prestige, quan va encallar en les costes galegues, que ahir muntaren un parell d'autobusos de joves que anaren a netejar la costa. Rafa? Sí, jo era jove, en aquell moment era més jove, i decidirem o verem dues coses importants. Una és evident, el tema medioambiental, i l'altra és les possibilitats que té la xarxa de gent, el fer coses, les ganes que té la gent de fer coses i de contribuir. Què tal és la resposta dels joves davant d'iniciatives com aquesta? Per exemple, per comentar alguna, crec que la següent és aquest dissabte a Montcada, al passeig del barranc del Carraixet. En què consisteix i conta'ns també un poc com s'ha rep per part dels joves? Mira, el dissabte passat tinguem una ruta en bicicleta per la Marxal de Massanassa, molt bé, en un grup de gent, 25 persones, també per qüestions de que sigui una activitat divertida i que siga controlada, un grup de joves, algo de públic adult també, alguna família, i la gent va passejar per la Marxal i va conèixer de primera mà com funciona la Marxal, quines són les espècies, la biodiversitat que conté. Molt bé. Este dissabte ja tenim dues activitats en marxa, a més són dues, una que està aplaçada per pluja, que és una ruta en bici per Picanya, per Sorts de Picanya, una qüestió també que mescla història i patrimoni, diguem-ne, natural, i la del Carraixet, que a més concretament en aquesta activitat està inscrita molta gent especialment jove, que s'han apuntat dels grups de corresponsals d'alguns pobles. Van a fer un passeig per el barranc del Carraixet. En què consisteix un poc? Sí, la idea, pràcticament totes les activitats són en una idea pareguda, és a dir, conèixer un espai natural que moltes vegades ni tan siquiera coneguem, i després intentar fer alguna cosa d'actuació. En aquest cas, en el barranc del Carraixet, el que anem a fer és anotar, fer fotos en el mòbil i tal, de quals són els punts negres del barranc per a comunicar-lo a l'Ajuntament, a la Conselleria. Intentem que de cada activitat isquen coses, aunque siga tan senzilles com una foto en el mòbil enviada a l'Ajuntament de Montcada. En altres ocasions heu fet recollida de fem, que no aplega el moment en què tots estiguem conscienciats en que no hi ha que tirar de fem al terra. Sí, l'Albufera, per exemple, és brutal. La primera activitat és la neteja de l'Albufera, anem en barques, és divertida a més, i d'ahir hem tret, no enguany, però jo recordo algun any, hem tret un vàter, hem tret pneumàticos, jo què sé, les coses més destarifades, plàstics, bolses, això segur. Però en aquest cas, la ruta de Picanya és més de coneixement del patrimoni i reivindicar els horts, que són unes construccions antigues, i per altra banda en Montcada sí, detectar i denunciar que és un barranc molt oblidat i és una zona molt xula. Des de luego. Com inscriure'ns? Perquè sabem que les activitats són gratuïtes, és per a públic jove i familiar, però sí que hi haurà una inscripció prèvia, hi haurà unes places, com deies, per a que tampoc siga amb moltíssima gent que puguem disfrutar tots de l'activitat. Com ens inscrivim? Sí, tenim al voltant de 650 places repartides en activitats. És molt fàcil. N'hi ha una web que és www.joves.net i a partir d'ahí n'hi ha una campanya, un banner, Horta Neta, i n'hi ha un calendari d'activitats en fotos i en una explicació de cada activitat. Per exemple, si vols anar al barranc del Carraixet, doncs veuràs ahí l'explicació, la ruta, els quilòmetres que se faran i un enllaç per apuntar-te i
el mòbil 3 minuts I ja està, i a fer l'activitat. Jo crec que això és també un poc un comboi, no? Que anar entre amics i fer un poc pinya, aprendre, cuidar del medi ambient, ho tenim tot en una, en aquestes activitats, Rafa. Sí, a més és que el potencial de la gent jove és brutal i les ganes de fer coses. La qüestió medioambiental és una de les preocupacions de la gent jove. La gent jove no és de veres què passa i que no es preocupa i aquestes coses que se senten de vegades al contrari. Estem tenint ahí un públic potencial molt xulo, molt interessat i amb ganes de fer coses. Després se'ns apunta perquè tratem o intentarem muntar algun tipus de xarxa de joves en la nostra comarca que una mena d'associació ecologista, vull dir, n'hi ha que fer coses. Claro, per la conscienciació. Dèiem en joves.net, ahí podem informar-nos de tot, inclús xerrades informatives que també es duen a cap. Qui participa en aquestes xerrades en aquest cas? Enguany tenim la sort de que s'ha incorporat el Centre d'Educació Ambiental de la Comunitat Valenciana. Allí n'hi ha un equip, és un centre que està a Sagunt, depèn de la Generalitat, i és superinteressant. A banda que és un espai molt xulo, molt bonico, està la Marxal dels Moros, en Sagunt. L'equip tècnic d'Educació Ambiental és una gent molt activista, amb molta informació, i el que les hem plantejat són 2 píndoles informatives, 2 xerrades, jo crec que a més van ser divertides, en dinàmica, per parlar de 2 qüestions molt concretes. Una del consum responsable i conscient, i l'altra de què puc fer jo des del meu grup o col·lectiu o grup d'amics o de l'institut. És a dir, quines accions puc dur endavant. Clar, per fer alguna cosa, no? Per fer el nostre planeta, que és molt important. Hòstia, clar. És important. Doncs, Rafa, t'agraïm molt que ens hagis visitat, que ens hagis apropat tota aquesta informació. Dèiem, en joves.net podem trobar tota la programació d'Hortaneta, SOS Emergència Climàtica, que hi ha moltes destinacions, Quart de Poblet, Catarroja, València, la Quaceda, Vipi, Cassenta, Albal, Aldaia. Ahí podem veure tota la informació i estar un poc al dia de totes les activitats. Així que moltíssimes gràcies i fins a una pròxima ocasió, Rafa. A vosaltres per contribuir. Gràcies.